Bon dia, nines, nins, com esteu? Bé, avui el taller que farem serà un arbre amb fulles de colors, com han fet els nins del conte que acabeu d'escoltar El otoño del árbol cascarrabia. El material que necessitem és cartolina marró, fols de colorins, estidores i pegamento. Bé, jo el primer que he fet ha estat marcar un arbre a la cartolina. Bé, jo la cartolina l'he triada marró, però si vos agrada més un altre color, jo que sé, negre, taronja, vermell, és el que vos agradi més. Una vegada marcat tot l'arbre i una part del tronc, se fa en el tronc un tall a la part de dalt i a l'arbre a la part de baix, per encaixar-lo i veure que queda així dret. Bueno, una vegada fet això, hem de ferrar fulles a l'arbre. Agafam el pegamento i aferram les fulletes. L'arbre convé que no el faceu massa gran perquè si no, no s'aguantarà dret.
Molt bé. I aquí tenim el nostre arbre de fulles de colors. Adeu!